Bueno, doncs, avui parlarem de successos. De successos bèsties. Bèsties. Del llibre del Manuel Carrer ve... Ah, mira, això canvia. Home, clar, perquè això és viernes 13 i això és divendres 13. Ah, no sabia què era. Sí. Doncs això. Que és el dia que va passar És el dia de l'atemptat. És sobre l'atemptat del Bataclan, diguem-ho. Del Bataclan, de l'estadi de França, de la gent que està prenent unes copes a les cafeteries del districte de dalt i és el judici. És el judici. Aquest senyor ho havia tret als diaris, molt més extens, i a mi no m'havia interessat. Però aquí fa una selecció o un compendi... Jo crec que ho reescriu tot en base als articles i s'ho torna a mirar, suposo que amb el seu editor, i ho acaben treballant per fer un llibre amb un format que no deixa de ser articles, però que amb un ordre cronològic del judici, que vol dir que els fets del dia 13 els explica amb l'ordre que els van explicar al judici segons qui l'explica, que primer comencen a les víctimes i després els implicats i després els també seran implicats però menys i després... Els implicats no, perquè tots van morir. Van morir tots menys un. Un, però aquell deia que no havia fet res. Sí. Llavors, a mi m'ha impressionat, no només pel que va passar, que ja ho sabia el que va passar, sinó per la manera d'explicar-ho. És un exercici... de les reflexions que fa. Primer, perquè és un exercici de prosa periodística molt potent, molt ben fet, i després perquè tot el que explica frapa molt. És a dir, les preguntes que et fa tu mateix... Aquí està, que reflexiona sobre el que està passant allà. No és només la descripció del judici, sinó totes les reflexions que li provoquen. I els personatges que van apareixent i que et fan reflexionar. Tu dius, què vol dir, a mi, ser el pare d'un terrorista? Què vol dir que un dia et diguin el seu fill acaba de matar 150 persones en un atemptat i tu saps que tu com a pare que tens fills, saps que si això et passés a tu, que has fet el millor per educar els teus fills, sí, clar. És molt dur confrontar-te. A mi em va impressionar molt un testimoni que no li passa res i que per salvar-se va trepitjant els morts. I ni se n'adona. És després del sortir que se n'adona del que ha fet i el que ha passat. L'instint humà, no? En aquest cas, la supervivència. Els morts que no saps si estan morts, ell passa per sobre i passa per sobre tothom i ho entens que ho faci i alhora com deu ser viure amb això a sobre. És a dir, és un dia que parla de consciència, de supervivència, de com pots viure amb això, en cada un dels casos i alhora d'aquests terroristes que estan allà i al final alguns diuen sí, ho vaig fer-ho i ho assumeixo i altres que intenten escapar d'allò i bueno. Tot això m'ha impressionat perquè havíem parlat aquí ja amb aquesta del llibre del Lanzón. Aquest no parla del Bataclan, aquest parla de la matança del Charlie Hebdo. El punt de vista és diferent perquè això és víctima. Això és una primera persona i un relat de la seva supervivència amb una cara destrossada. Exacte. I en canvi aquest no, aquest s'ho mira des de fora com a espectador. Això també m'ha agradat molts dos punts de vista diferents. Fa temps, aquest, ara ja és... Un parell d'anys. Però bé, hi ha de tots dos hi ha edició catalana i castellana i es pot fer una bona doble lectura. Sí, sí.